Molt bones gent, benvinguts a Evergaming, benvinguts a American Truck Simulator i com veieu estem al menú que és completament igual a l'Eurotrack, però tenim este traste americà, com podeu veure en pantalla, que és un dels dos camions que venen en el joc. I com veieu, l'empresa és Transebre, com no, International. Tenim $1.500. Som nivell 0 completament. Distància recorreguda 0 milles, nivell 0, 0 experiència, tot de 0. I bé, anem a buscar un treballet, una feineta, longitud de ruta. A veure, guanyarem una merdeta. A veure, agafarem una ruteta. La base la tenim a Sacramento. A veure, he començat, he configurat el volant, he configurat la base, les tecles, tot, per no fer-lo ara, ¿vale? Casas de construcción. Hostia. Bueno, agarrarem este. Y en Sacramento a Bakersfield, California. Venga, realmente quiere que... No. Ah, clar, hem de fer una... Cago en dena, hem de fer, sí, clar, hem de fer un viatget. Primer, hem de fer sempre este primer viatge. Traiem este retrovisor virtual, traiem això virtual. Centrem una miqueta la càmera, un segon. Vinga, arranquem motor en la tecla E. Modo salpicadero. Els collons. Bé, una de les novetats, el GPS, si veieu, pots variar, inclús apagar. Podeu variar el tamany, ¿vale? Sí, clar, hem d'anar cap a la... No. Hòstia, pues... Però hem de... Vale, hem de sortir per allí. Vale, ara ho veig. Hòstia, molt bé. Bueno, no és gaire llarg, com veieu. Vale, crec que hem de fer això, perquè si no d'aquí no sortirem en la vida. A veure, que no ens deixem aquí. Com veieu també porto el track IR, indispensable per este simulador, la veritat. No t'acostumes a ell, ja no saps jugar. Vale, aquí tenim un retrovisor. Mira, lo fàcil que seria sortir per aquí, no? Hem de donar tota la volta a la nau pel que veig, perquè si no aquell gir no ho farem. Vinga. Bueno, parlant de l'American Truck, com ja vaig dir al vídeo anterior, és el mateix que l'Eurotrack, l'únic que el motor gràfic és el mateix, l'ho han polit una miqueta, han ficat una miqueta més de vida a les ciutats. I bé, a YouTube hi ha un munt de discussió per que és un mod, que si un DLC, que si pitos, que si flautes. A veure, la meva manera de pensar és, t'agrada l'Eurotrack? Sí, vale. T'agradaria jugar a l'Eurotrack a Estats Units, amb camions americans? Sí. Doncs quin és el problema? Compra't l'American Truck i ja està. A veure, no és un joc car. A veure, ningú no. El preu de sortida han sigut 20 euros en Steam i a diferents pàgines una mica més barat. Realment, los DLCs quan surten de l'Eurotrack és el que valen això, entre uns 10 i 15 euros. I la veritat, què és un DLC? Pues vale, és un DLC. Què és un mod? Vale, és un mod. L'única pega que trobo que los de la companyia, veient el sí que ha tingut el mod de... Ojo, el mod del multiplayer, que no deixa de ser un mod fet per gent, com és que no ho han fet a l'American Truck? Han perdut una oportunitat molt bona, o no sé si ho faran. Vale, un petit incís. Com veieu, el semàfor als Estats Units està a l'altra banda i la línia de tensió la tenim aquí davant. No sé si veieu. Després també, si volguéssim haver girat cap a la dreta, ho podríem haver fet, que el semàfor estigui en roig, vale? No, si fas l'stop o el ceda al pas o el que sigui, ho pots fer, sempre i quan giris a la dreta. A l'esquerra o recte, això és multar. Per fer les multes i diguéssim que sancions per accident i tot això,
pràcticament és el doble que l'Eurotrack, Una saltada de semàfor crec que són $1.000. I un accident també, o 900. Hòstia! Heu vist això? Espera, tu tira per atràs. Vale, frenem. Gent jugant a bàsquet, tio. Que bo. A veure, espera que fotrem la càmera exterior un segon. Ja va. Mare de Déu, mare de Déu, mare de Déu, quin pacient. Un segon. Gent jugant a bàsquet, tio. Que bo. Mare meva. On vas, fill? Tranquil. Mira, fent baix. Hòstia, que bo. Això també... Ui, això també ho han fet nou. Això a l'Eurotrack no està. On Déu, el capullo este de detrás. Me sembla que és un company, perquè crec que ve aquí també. Semblava el mateix. Vale, esta opció és diferent també. Vale, cada vegada que volem estacionar hem de fer això. Tenim la manera difícil. Que collons, és difícil de collons perquè estem aquí i com veieu no tenim marge. Bueno, si igual si entrem cap aquí i fem marxa atrás, igual sí. La manera més fàcil que... Home, Déu-n'hi-do també. Perquè per entrar el trailer aquí, ja m'ho explicaràs. O allò que dius, flash! Aquí te lo dejo, ¿no? Lo siento, voy con prisa. No és millor dit. Què fem, nois? Què fem? No la juguem aquí? Vinga, va. Lo que passa que igual aquí no podem girar perquè... Bueno, ho provarem. Farem el que hem dit. Aquí, per damunt de... Yo! Vale. No sé si la liarem una miqueta aquí. Em sembla que sí. Vale, ja no podem tirar més. És que no... Cago en la puta, tio. Aquí farem la tisora, però segur. Vale. A veure si aconseguim girar una mica més el trailer. Ojo la farola. Que no li fotem atacada. Vale, tenim girant a tope ja. Controlant este costat també. Mira, aprofitarem que tenim aquí este foradet. Fotrem el camió aquí. Que vulguis que no, sempre guanyarem algo de distància. Vale. No, cap a l'altra banda. Pollo. És que si no quedarem completament creuats i no ens interessa tampoc, si no. Vale, girem una miqueta més. Jo començaria a adreçar ja el camió. És que no acabo de veure... A veure si veiem alguna per aquí. Crec que pujarem a la vorera. Vale. Aprofitarem que no hi ha cap minusvàlid per aquí i fotrem el morro també. Vale. O que igual merdarà, saps? Girem a tope. Girarem una miqueta més i vinga, començarem a adreçar. Perquè si no ens fotrem damunt de la vorera. Me cago en la puta. Vale. Tornem. Doncs sí que és una miqueta complicat, sí. Hem d'aparcar aquí, noi?
Vale, estem pujant per la vorera ja, puta mare. Joder. M'han fet a bona, Ei, estic per pulsar l'enter i cagar, Ah, no, no era jo, era Mike. Era Mike. Mike, cabrón, ayúdense. Sisplau. Ayúdense, Mike, sisplau. Oh, al revés, joder. Però on collons tenim el cul del trailer, tio? Si ho tenim a prendre pel sac. Vale. Completament atravessats aquí. La gent deu estar flipant del supermercat. Diu, què collons està fotent este animal? Vale. Hòstia, hem tocat el cotxe, aquí. Pues ja és mala sort. Calla, vale, ja està. Tranquil. Ah, no. Vale. Ai, merda, que anaven bé ara. Tu, Willy, cabró. Mira que hay, damunt del contenidor. Apa, que la gent ajuda, Ai, que us va parir, cabrons. Hòstia, espera. Oh. Hem tocat contra la paret. Que no m'acaba de sortir el que vull fer. Vinga. Començarem a girar ja. Se está complicando el asunto, Cago en la puta. Ni que fos tan difícil per contra el air. Uyona. Bueno, ara més o menys lo tenim una mica més recte. Vale, ara tenim recte, no? Bueno. Nos ha costat, però ho hem aconseguit. Com veieu, l'he deixat bastant recte. Bueno, una mica tort, però bueno. No està malament. Vinga, desconnectem remolque. Un logro. 190. Què dius, tio? $190 només no s'han donat? Collons.
Vale, este serà la nostra base, el magatzem principal, com ho diu, garatge. Ah, sí, Sacramento, estàvem a Sacramento, si no recordo malament. Bona suerte, tal. Vale, doncs bé, ara sí que podem fer... Ah, clar, és el primer viatge, per això està un poquet. Vinga, farem així pim-pam. Guanyarem 2.500, anirem a Santa Cruz i portarem formatges. Vinga, doncs a portar formatges, noi. El formatgero. Vale. Bueno. Pel que veig, les sortides de les naus també són divertides. Vale, hem de sortir per allí. Vale, ja hem librat este. Hòstia, és que... Perdó. Perdoneu, però tinc la gola ja que comença a picar. La sortida de l'empresa... Bueno, tampoc és tan difícil, no. No és tan difícil. És anar controlant una miqueta el cantó este que tenim aquí. Ja estem fora. Los de UPS per aquí fent de les seves i hem de girar cap a la dreta. Vale, aquí sí que tenim display, que és la velocitat, que podem veure millor. No hi havia stop, per tant no cal parar. I vinga, arranquem la ruta. A veure, un segon, ficarem. Hem de fer 221 milles. Vale. Suposem que sí, que no ens donarà temps. En principi no tindrem que descansar ni preocupar-nos del gasoil, perquè aquestes feines ràpides no tenim que fer-lo. Vale. Nosaltres hem de continuar recte i girarem d'aquí, no res. Un geladet. Ja estem, no podem comprar un geladet, Nos l'hem de fotre cap a la dreta i este cabrón s'ha fotut ara perquè em volia obrir. Ei, para, amigo. Uf, hem passat justets, Perdona el moviment, però m'estava col·locant millor. Vale, les incorporacions són una mica rares aquí. Hòstia, com ve este. Hombre, gracias, pero cabrón, te podías haber parado una mica más atrás, ¿no? Será cabrón, tío. Gracias, no hay. La manera de donar gràcies amb un camió o una furgoneta quan us deixen passar és fer això. Com veieu, us guarden, Au. Una il·luminació només de bombetes i ja està. La manera de dir gràcies. Perquè com sabeu, clar, no... Normalment, si vas en cotxe, un turisme aixeques la mà i a través de la luneta trasera te veu, que és de gràcies, però clar, en una furgoneta o camió no. La manera de donar gràcies és fer clic una vegada, ja està. Bueno, el límit és de 55, límit de camió, i nosaltres anem a 49 milles per hora i ja tenim allí ja l'empresa. Bé, serà un vídeo curtet avui, no? Ojo que yo estaba mirando el GPS y ves que este capullo está frenando. Vale, 55, vale. S'ha de parar molt compte, sobretot aquí, que no fotin multes, perquè clar, els preus de les multes i els accidents són bestials. Si volem guanyar diners, hem d'anar amb molt cuidado, amb molt de cuidado.
Ah, també us vull donar... Perdoneu, que m'acabo de quedar sense veu. Us vull donar les gràcies. Hem crescut una miqueta en subscriptors. Gràcies per la vostra confiança per ser aquí. També donar les gràcies a youtubers.cat i gaming.cat, que són dos de les grans plataformes per a la comunitat catalana de youtubers, que sense elles això seria molt diferent. Mira el camió no s'avança. Ah, no. Hi ha un que em sembla... Epa. Hi ha un que té finestreta aquí detrás, que no té cabina per dormir. I veus el remolc. Està molt bé, molt curiós. Los Ángeles, Oakland, em sembla que ficava. On tenim que anar? No me'n recordo. A San Diego, no? Potser. Molt bé, Dove, tu, la teva memòria de peix. San Francisco. Perdoneu que no sé on tenim que anar, A veure. No, merda, un segon. Epa, ho sento, perdoneu. Tampoc. A Santa Cruz hem d'anar. Hem d'anar a Santa Cruz, vale. Hem d'anar a Santa Cruz. Mira, l'ambulància, a l'Eurotrack no surten ambulàncies, A no ser que sigui amb un mot. Molt bé. És que he centrat la càmera i sense voler l'he donat amb l'antebraç, l'he donat a la barra espaciadora, a l'espacio, diguéssim. Hòstia, cuidado, que és el freno de mà. Una facilita la incorporació en esta gent. Ojo que anem a 60 milles per hora i podem anar només a 55, Els paisatges, com sempre, són molt guapos. El cel l'han arreglat una miqueta més, aunque a mi me sona més a... Sobretot aquella part que està més clareta, a dibuix animat. Ostres, podia ploure una miqueta, no? Per veure com és. Clar, que anem 57 i si ve una patrulla per detrás no la fotran. Cosa que no crec, no? Salpicadero este, que és això? Vista des de dalt. Vale, estem bastant a propet ja. Se veu l'empresa. Bueno, el punt. Ah, sí, jo deixaré així. Santa Cruz, per aquí, vale. Haurem de sortir, quart de milla, em sembla que ficava, no? Correcte, un quart de milla. Comencem a indicar i a frenar, que estan parats allà dalt. Això és el freno motor, Això que sentiu. Ai. Hòstia. L'important és que no parar el camió perquè no perder aquesta miqueta d'inèrcia que vulguis que no s'aniria molt bé, Ara tenim un stop, per tant no farem. Vale, podem continuar. Com veieu hi ha cotxes europeus, com heu vist este Audi. Hi ha Volvos, crec que també. Però és que en realitat a Amèrica també hi ha cotxes europeus. És més difícil veure a Europa cotxes americans que en Amèrica veure europeus. Aquí anem trepitjant una mica el carril contrari. Mireu com ha canviat des de l'autopista ara el paisatge. Tenim aquí els molins de vent, unes línies d'alta tensió semblen, no? Sí, molt bé.
Anem així una miqueta més entre una zona més desèrtica, ara és una mica més verda. Porto les llums enceses, sí. No sé. Vale, tenim un stop. Vale, fem l'stop. Espera que este ve follat. Vale. Li costa arrencar. Clar, és que clar, completament per defecte el camió no podem... Crec que hasta nivell 3, 4 o 5 no podrem canviar motor, o sigui... Bueno, primer ens hem de comprar el camió, això per començar. Ja tindrem prou feina, perquè costa molt guanyar quartos aquí, pel que he vist. Bueno, pel que he vist no, perquè he jugat, perquè clar, també he creat un altre perfil. Ja n'hi ha mods disponibles. Sí, com sentiu, hi ha mods disponibles ja. El JCCat també ja ha tret el seu mod de tràfic. Perdoneu, m'acaba de travar la llengua una miqueta. Ha tret el seu mod de tràfic perquè hi hagi una mica més de varietat de vehicles. Jo ho tinc ja ficat però no està activat, perquè primer volia provar i després ja veurem. Bé, com veieu s'està fotent una mica núvol i igual tenim sort i no es plou, que no vindria malament perquè portem molts dies sense ploure i molt bo no ha de ser això, sobretot per la gent del camp. Màxim 30, anem a 37. Me cago en Déu, menys mal que no s'han enganxat. La velocitat, com veieu, està al GPS, és el quadradet este blanc que fica 30, està en milles i és el límit del camió, en principi. Lo que no sé si serà més. Crec que sí, perquè dins de poblat. Vale, aquí, si el del descapotable este antic i el tot terreny este groc anessin cap a Santa Cruz, aprofito i jo lo explico ràpid, podrien arrencar, aunque sí, està el semàfor en roig, però no passa res. Si vas a la dreta i fas l'stop, pot passar. Si és cap a l'esquerra o recte, no. Bé, l'únic que tenia que anar recte era el que estava primer, per lo tant, t'has d'esperar, evidentment. Bé, estem arribant a Santa Cruz, com veieu. Estos dos discutint aquí. Una agencia de empleo. Que bueno. Aquell molt d'empleo no tenia, Estava ja apoyat a la barana de l'escala. Les casetes xules, Esta que guapa, mira esta que chula. Uy, hòstia. Pararem les llums, ficarem les diurnes i hauríem de girar a la dreta per aquí. Ojo, mirant el GPS, sí, aquí hem de girar. Hòstia, tio, un altre cop. Joder. A ver. Vale, sí, esta manera és com la d'abans. Mira, agafarem esta. Per no perdre gaire més temps, perquè si no, aparcant, perdem aquí un munt de rato. En principi seria tan fàcil com entrar aquí, així de costat, i girar aquí. Aquí está Henry. Hey, Henry. ¿Qué pasa, tío? Are you okay, man? Vale, en principi crec que sí que podrem girar. Però no tant. I ara sí que podem girar a tope. No em vull pujar a la vorera, tampoc. Per tant, mantindrem esta traçada cap aquí.
no ens ha saltat, per tant haurem d'ajustar una miqueta més cap a la vorera del remolque. Vinga, tirem per atràs. Crec que haurem de fer una altra maniobra, que ens passarem de llarg, evidentment. Ara sí, no? Ara que estic completament torzat, així em dones per por, no? Això no vull, polles. L'adrecem una miqueta més. Vale. Vinga, tirem per avant. Per aquí anem bé, també. Vale. Aquí quedem un mort. Freno de mà. Mirem la càmera. Bastant bé, no? Tornarem cap a dins, apretarem la T, desenganxem, remolque. I bé, els nostres primers 2.515 dòlars i 192 punts d'experiència. Bueno, nois, lo anirem deixant per aquí, perquè no se faci més llarg. Perdoneu. Això ja sé com va, el truco. Llarga distància no, perquè és... Dos estats de moment podem deixar. Este no està bé. O sigui, està bé, però bueno, hi ha més varietat de càrregues també. Alto valor és sobretot si és com l'Eurotrack, és maquinària i coses així. Càrrega fràgil, si volem pujar una miqueta més, sobretot quan fiquem el segon quadre, com veieu, ja augmentarem un 10%. O sigui, un 5 respecte al primer, que seria este. Vinga, apliquem. I ja ho tenim. Tenim un nou... un concessionari, però no tenim quartos, és tonteria. Podem mirar, obrir, perquè es quedi deseleccionat ja, marcat com llegit. I bé, nois, per la meva part res més. Us emplaço al pròxim vídeo. El pròxim, suposo, cap de setmana que ve tindré un altre capítol. Igual faig una miqueta més de viatges per fer feines i comprar el camió ja directament, per no perdre tant de temps. I bé, espero que us hagi agradat. Si us ha agradat, us podeu subscriure si no esteu subscritos, us podeu comentar, si podeu saber alguna cosa o preguntar. I bé, si us ha agradat, sobretot, li podeu donar un like, que sempre va bé, i ens veiem al pròxim vídeo. Adeu!